Bona nit, són les 9. Avui la cosa va d'endivinelles. Si llancem una cigarreta al mar, el seu filtre trigarà dos anys a desaparèixer. Si, en canvi, som nosaltres els que caiem al mar i ens ofeguem, els nostres mitjons duraran uns cinc anys abans de desdegradar-se. I els nostres ossos és probable que es desintegrin al voltant dels deu anys. Si, en canvi, allò que s'enfonsa, és un vaixell de ferro, és probable que, depèn de la qualitat de la fundició, no arribi més enllà dels 12 anys. Però hi ha encara un altre element que triga també bastant a ser biodegradable. I aquest element és la justícia. Onze anys després del naufragi del Prestige, s'ha donat el cas per tancat sense cap mena de responsabilitats. Ni el capità del vaixell, Apòstolos Mangures, ni els noliejadors que havien carregat el barco de cru per refinar, ni els responsables de la capitania de Marina Gallecs, ni tampoc els ministres que van estar al front del desastre i que van obligar el prestigi a anar-se'n mar enllà, doncs bé, cap càrrec sobre aquesta gent. Queden encara a les roques de la costa de Morte els vestigis ennegrits del cru que va dipositar-se i aquell famós ressò de les manifestants que van cridar, nunca mais, mentre el ministre de la Cosa, el senyor Álvarez Cascos, juntament amb el president de la Junta de Galícia, el senyor Fraga, estiraven un cap de setmana dedicats a la cacera a una finca d'Extremadura. Fins i tot l'actual president del govern, un gallec anomenat Mariano Rajoy, va gosar adreçar-se a la premsa dient que, del prestigi enfonsat, només en sortien uns petits filets negres com de plastilina. Per tota aquesta gent, l'oblit i un malenguanyat perdó. Quan la justícia triga tant, es degrada en injustícia. El mar potser no coneix lleis, però l'abandonament de les responsabilitats polítiques, aquesta sí. Avui s'ha demostrat que quan estem parlant de governs, la impunitat els protegeix. Ara sabem que un polític mai no serà tan biodegradable com el cas d'un buc verinós al fons de l'oceà.